Bé, en primer lloc, els he de donar la benvinguda, agrair-los que ens acompanyin en aquest acte i excusar l'assistència i la presència del senyor Aleix Villatoro, secretari general del departament, d'aquest departament, ara jo els diré el títol, i en fi, d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència. Déu-n'hi-do. Doncs que, en fi, amb les circumstàncies que estem atrevessant en aquest instant en què ens trobem, fa uns minuts m'he retingut a dins del cotxe, dins d'un pàrquing que hi ha aquí proper, 15 o 20 minuts, escoltant el darrer discurs del president Puigdemont, el que ara fa 10 minuts o un quart ha anunciat, en fi, que sotmetrà a un vot de confiança el mes d'octubre, setembre, octubre, quan farà un any potestatiu, imperatiu, del període en què es van celebrar les eleccions anteriors, es sotmetrà un vot de confiança i en la hipòtesi que aquest vot de confiança no fos positiu, hauria de convocar noves eleccions, cosa que, els repeteixo, i probablement vostès ja ho saben, no pot fer més que un any després d'haver-se celebrat les anteriors eleccions. Això ha passat fa un moment, el ple del Parlament s'ha interromput, hi ha hagut unes negociacions que naturalment desconec i sense cap resultat. Per tant, els polítics que estan en la primera línia o en la primera fila de la responsabilitat política i el senyor Aleix Villatoro com a segon del Departament d'Exteriors doncs es troba en aquesta situació, doncs, en fi, no ha pogut assistir i m'ha demanat diguem que el volgués excusar. Bé, jo diria que l'acte d'avui és d'alguna manera una avançada, això ho havia d'explicar el senyor Villatoro, i per tant jo m'hi hauria de referir molt de pressa i sense més precisions. És el primer acte del que serà, un preacte del que serà a partir del 18 de juliol d'enguany, una commemoració del 80è aniversari del cop, a veure si ho dic bé, del cop d'estat militar de Franco. Ja parlem de revolta militar, d'aixecament feixista, no. És un cop d'estat militar, que normalment es transforma en una guerra civil, exacte, va, no toca això. Per tant, la Generalitat, diguem, iniciarà un seguit d'activitats que s'anunciaran i seran molt potents algunes, de commemorar el 80è aniversari de l'inici de la Guerra Civil. També els dic, i això sí que ho puc dir amb més coneixement de causa, perquè, en fi, neix de les institucions de les quals ja sóc responsable, el Centre d'Història Contemporània de Catalunya i la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que el dia 1, 2 i 3 de desembre doncs, tindrà lloc un gran simposi per abocar, per estudiar el paper que va tenir la Generalitat de Catalunya, el Govern de Catalunya, en els diversos àmbits d'aquella guerra. Quant a l'acte d'avui, jo diria que en produir-se aquest cop d'estat militar de Franco entre el 17, 18 i 19 de juliol del 36, grups radicals, anarquistes sobretot, de la CNT-FAI, varen protagonitzar un ampli moviment més o menys espontani de persecució de gent de dretes, rics burgesos, capellans, industrials, polítics conservadors, els quals els feien responsable d'aquell aixecament militar amb el qual probablement molts d'ells no tenien cap responsabilitat, directa almenys. Com a conseqüència d'aquestes accions, milers de persones varen decidir fugir
de Catalunya, camí de França i amb destí a Itàlia, molts d'ells, en especial, no exclusivament, a la ciutat de Gènova, aquest èxode va ser afavorit, també hem de dir, per les autoritats de la Generalitat, recordin en aquest sentit, i suposo que ens en parlaran els ponents amb més profunditat, l'actuació del conseller Ventura Gassol o del conseller de Governació, Josep Maria Espanya, que amb aquestes accions tractaven de protegir nombrosos ciutadans que si no haguessin fugit, podien haver estat víctimes d'aquells anomenats, entre cometes, incontrolats que es cometien aquestes accions. Les autoritats catalanes no van tenir prou força. Aquest prou força també és una qüestió historiogràfica que ha despertat un llarg debat. Prou força, prou voluntat, prou impotència, incapacitat. Deixem-ho, avui per avui, a reserva del que ens diguin els ponents, ara i en congressos successius, no varen tenir prou força per castigar aquests actes que varen costar la vida a unes 8.000 persones, xifra també de la qual també haurem de parlar, xifra que també canvia, però al voltant de 8.000 persones, de les quals més de 2.000 eren religiosos. I molts d'ells eren gent, per bé que eren gent d'ordre, molts d'ells, probablement no pas tots, ni molt menys, eren gent que estaven dins allò que en diríem de l'ordre republicà, que eren genèricament republicans. Per tant, s'inicia un èxode, un primer exili, que és una mica l'objecte d'aquesta sessió acadèmica d'avui i que també serà una qüestió que continuarem debatent, diríem, en el congrés aquest que els he anunciat. En l'acte acadèmic d'avui, que rebin-lo com un primer tast monogràfic del que va ser l'inici d'aquella contesa, un tema sobre el qual tot s'ha de dir molt sovint o fins fa poc, hi ha hagut com un cert, com una certa vergonya com a parlar-ne, semblava que no era absolutament políticament correcte parlar d'aquest exili del 36 i sobretot de l'acció criminal, perquè les coses s'han de dir pel seu nom, d'uns sectors de la societat catalana, ara parlem de Catalunya, podríem parlar d'Espanya, però ara no toca, parlem de Catalunya, que, home, tenien el mèrit que el que havien contribuït decisivament a vèncer la revolta militar d'aquell 18-19 de juliol a Barcelona. Aquestes mateixes grups polítics, sindicals, que havien fet aquesta acció patriòtica i heroica de derrotar el feixisme, eren també, d'alguna manera, responsables d'accions, diríem, difícils de no qualificar com autènticament criminals. I, per tant, durant molts anys, durant moltes dècades, m'agradarà saber què en pensen els ponents i què en penseu vosaltres, si tenim ocasió de parlar-ne al final, en aquella contesa no hi havia hagut més que un exili, que era el del 39, el colossal exili del 39, 450.000 persones, 70 o 80.000 dels quals podien ser catalans, un exili realment monstruós, i per tant aquest exili, diríem d'alguna manera, tapava aquell exili, aquell èxode que es va produir doncs, el 36 i que va afectar, jo també m'agradarà saber l'opinió dels ponents, hi ha gent que parla de 20 o 30.000 persones, i em sembla inclús que algun autor, no sé, l'Albert Marén, no sé, ha arribat a parlar, que ha elevat aquesta xifra a un exili o a un èxode de prop de 50.000 persones. Bé, en tot cas, suposo que n'haureu de parlar vosaltres d'aquesta qüestió. Per tant, que va ser un esdeveniment socialment important que va marcar d'alguna manera negativament l'inici d'un moviment
d'aixafament del feixisme que havia tingut lloc doncs, a Barcelona, a Catalunya, també a alguns altres indrets de l'Estat, però no pas a tots, alhora aquesta victòria heroica, patriòtica, de vèncer el feixisme, contenia, i probablement m'avanço a expressar opinions que s'hauran de matisar, contenia també d'alguna manera el germen del negatiu del que podia ser un element que no va contribuir, que no va passar l'únic ni moltíssim, menys com de vegades s'ha pretès per part d'una historiografia més conservadora o més de dretes, contenia el germen d'un resultat d'una guerra que no va acabar bé i que, naturalment, a toro passat, alguns interessadament han dit aquelles accions d'aquests grups incontrolats tenien el germen del que seria la manca de cohesió política per fer front al feixisme o a la revolta militar. En fi, són qüestions que jo expresso d'una manera molt informal i que avui i en successiu al llarg d'aquest any haurem d'anar debatent. Per parlar de totes aquestes coses, a la sessió d'avui prendrà la paraula. En primer lloc, el doctor Jordi Rubió i Coromina, que m'acompanya aquí a la taula, doctor en Història Contemporània per la Universitat de Girona, autor d'un llibre que vostès trobaran doncs, aquí a la sortida, que representa un progrés, un avenç historiogràfic en l'anàlisi d'aquesta qüestió. En segon lloc, ens parlarà el doctor Arnau González Vilalta, que el tenim també aquí, que és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, i clourà l'acte el doctor Borja de Riquer, que s'ha excusat perquè venia també d'una activitat acadèmica i que arribarà doncs, quan pugui, però per bé comptat, està previst que clourà l'acte el doctor Borja de Riquer, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona. El doctor Rubió ens parlarà de l'èxode català de 1936 a través dels Pirineus. El doctor Arnau González ens parlarà el paper del cos consulat de Barcelona en l'evacuació de la Catalunya conservadora i clourà l'acte el doctor Borja de Riquer, que ens parlarà d'un cas específic, Joan Ventós i Calvell, política i negocis amb Franco durant la Guerra Civil. Sense més introducció, jo dono la paraula al doctor Rubió, Jordi Rubió, que ens presentarà la seva ponència sense cap interrupció. Quan ell acabi, prendrà la paraula el doctor Arnau González per explicar la ponència que els he anunciat. Jordi, endavant. Moltes gràcies. En primer lloc, vull agrair a l'organització la invitació en aquest acte. I després, bueno, veig que en Jaume ens ha posat deures ja. Suposo que potser tindrem un petit moment al final quan totes les intervencions hauran finalitzat per parlar d'aquestes preguntes i d'aquestes qüestions. Sobretot que durant les ponències crec que donarem molta informació i doncs, es podrà discutir en fonament de tot plegat. Em sentiu bé? Sí? A veure, hi ha un problema tècnic per començar, que és que no sé com... Ja saben que la tecnologia, quan volen, ha de ser aquesta. Sí. Dues vegades es queda aquí i si obre amb... A veure si ho veig així. Perfecte. Poso així o no? Exacte. Bé, jo he preparat una ponència dividida en tres parts. Ens centrarem en l'exili del 36 a través dels Pirineus. Doncs ja això és una primera divisió. L'exili del 36, l'èxode del 36, com vulguin dir-li, és un desplaçament de població que es fa per tres vies, essencialment, per la via marítima, sobretot des del port de Barcelona, a través dels Pirineus i, naturalment, a través del front de guerra.
Aleshores, per parlar dels Pirineus, tractarem primer de tot el lloc de la fugida, Catalunya. D'on són la gent que marxen, per on fugen, què els impulsa a fugir. En una segona part veurem què passa quan arriben a França, a Andorra i a França, i el paper que juga França amb l'arribada d'aquests refugiats, perquè és un paper molt destacat i sovint això ha passat per alt a molta gent. I la tercera part és l'arribada a l'Espanya de Burgos i doncs, la construcció de no només l'esforç de guerra que aquesta gent donaran al costat dels rebels, sinó també la construcció del personal polític del primer franquisme. Perquè si d'una banda van a lluitar al costat de Franco, o simplement, en tant que civils, doncs, entren en territori franquista i en allà poden participar en mil i una organitzacions del règim com Frentes i Hospitales i altres coses. Doncs, a més d'això, a més d'aquesta activitat durant el període de guerra, darrere hi ha tota una sèrie de recompenses que són molt importants i que ajuden a comprendre com s'organitza i com s'estructura el primer franquisme. Bé, acostumo a començar amb aquesta frase de Peter Wallman perquè entenc que és molt representativa del que passa quan esclata una guerra civil. I és que, com ell diu, el canvi que les guerres civils ocasionen en les fronteres internes d'un país és la causa de migracions que tenen com a objectiu reubicar-se en una zona segura. És la causa de migracions. És la causa de desplaçaments, en plural. No parlem aquí de només de la retirada republicana del 39, o no només de la fugida del 37 de tots els republicans del front del nord. No. Hi ha desplaçaments de població en els dos bàndols, i això s'ha de tenir molt en compte, i és aquesta obertura del ventall, el més ampli possible, que ens ajudarà a comprendre el que passa durant la Guerra Civil i com la gent es reubica en funció de les seves afinitats polítiques i a vegades simplement en funció de les seves intencions, és a dir, em vull mobilitzar o no em vull mobilitzar amb el front, intento que fugir en un tercer país, refugiar-me, etcètera, etcètera. I ara ja podem entrar en matèria. La fugida a través dels Pirineus. Bé, escolteu. La geografia de l'èxode dels Pirineus és una geografia que està molt marcada per les comarques frontereres. No és un èxode que tingui una incidència homogènia en tot el territori català. Evidentment, la gent que viu a la zona de l'Ebre o a les Terres de Lleida els serà molt més difícil de trobar el camí per assolir la frontera dels Pirineus. És per això que totes les comarques frontereres estan molt ben representades i que les comarques, potser les del sud, ja no en parlo perquè pràcticament els resultats són molt, molt ínfims, però Barcelona i l'àrea metropolitana, si agaféssim percentatges totals de població refugiada, seria molt més elevat. El que passa que, esclar, són zones molt poblades i després proporcionalment baixa molt el volum. Doncs, percentualment, doncs hem de parlar sobretot dels territoris fronterers i de l'àrea metropolitana de Barcelona. Podríem entrar a discutir també del fet de certes tendències d'algunes comarques, de l'Empordà republicà o de potser de la Garrotxa més conservadora o del Pirineu de Lleida també més conservador. Les estadístiques no ens permeten d'anar gaire més enllà. L'Empordà, hi ha molta gent que marxa des de l'Empordà, hi ha molta gent que marxa des de la Garrotxa i molta gent que marxa des del Pallars, des de la Vall d'Aran i des de la Cerdanya. Si comencem a parlar de qui marxa, després comencem a veure que es produeixen diferents onades. El primer moment, quan esclata la guerra el 36, entre el juliol i fins pràcticament al desembre, tenim sobretot aquelles persones que estan més identificades amb el cop d'estat i que per el seu estatut, per la seva condició política, social, etc., doncs se senten més perseguits. El clima revolucionari de la Barcelona del 36, en podríem parlar bastament, la gent
els que tenen una mica de una situació important dintre de, dels òrgans polítics i de govern i que són de dretes o dintre de l'exèrcit, doncs d'aquesta manera personal militar implicat o no en el cop d'estat, però personal militar de dretes, monàrquics, conservadors, cardins, tota aquesta gent es precipita cap a la frontera, cap al port de Barcelona, des que aconsegueixen la documentació per poder sortir, són els primers que marxen. Són aquells que ho tenen més malament en aquesta situació revolucionària de la Barcelona del 36 i, per tant, primera onada. És una primera onada quantitativament molt petita. El que ve després és molt més important. El que ve després què és? Després arriba la mobilització al front. Durant els primers mesos de guerra no es mobilitzen les quintes. Estem parlant de l'exèrcit revolucionari, però després, quan les coses comencen a organitzar, quan la guerra se senta, després, amb la mobilització dels quintos, hi ha molta gent que, sense tenir una afinitat política ben marcada, però sovint amb un component religiós molt fort darrere, és a dir, que hi ha un substrat que existeix i que justifica moltes coses, això fa que després hi hagi una segona onada que es perpetua fins a finals de l'any 38, de gent, sobretot de soldats joves, que o els han cridat a quintes o saben que no tardaran a cridar-los, que fugen a través dels Pirineus. De quanta gent parlem? Una de les preguntes que ens posava en Jaume Sobreguers. Jo he pogut avaluar amb noms i cognoms més de 8.000 catalans, vol dir que residien a Catalunya quan van fugir, i que arriben a França entre el juliol, sobre agost, si voleu, de 1936 i el novembre de 1938. Tinguent en compte la documentació que he consultat i els buits que he trobat i documentació sense noms i cognoms, ens en podem anar a 15.000 catalans i catalanes que travessen els Pirineus durant la Guerra Civil. D'aquests, més de 2.000 viuen en camps o centres d'acollida francesos fins a l'octubre del 37. I si comptem els espanyols, els brigadistes internacionals i altres estrangers que travessen els Pirineus durant la guerra, podem anar a les 25.000 persones. Si a aquests hi afegim els que passen per via marítima, ens en anem potser no a 50.000, però poc se li en falta. Doncs, per anar lligant caps, la xifra de 50.000 no seria gens vàlida per l'exili a través dels Pirineus, però dintre de la globalitat, Pirineus, via marítima, gent que passa entre les línies, el front, llavors és molt probable que arribem als 50.000. Bé, per on passa aquesta gent? Com s'ho fan? Com s'organitzen? Passar la frontera dels Pirineus no és cosa fàcil. La gent que no són dels territoris fronterers, si no coneixen la frontera, els hi serà molt difícil poder-se orientar i sense trobar unes patrulles de control. I això, aquí també faig un parèntesi, patrulles de control, doncs, vol dir del 36 fins al maig del 37, sobretot patrulles de la CNTFI, i més enllà, després ja són els carabiners que prenen el control. Però en qualsevol dels dos casos, el control de la frontera existeix i està ben organitzat. Després hi poden haver-hi vies més franquejables que d'altres, però el control és fort. Per tant, un home sol li serà molt difícil de passar la frontera. Per aquest motiu, n'hi ha molt pocs que ho facin sols. El que fan és que posen en contacte amb xarxes d'evasió que actuen en la zona dels Pirineus i de vegades amb xarxes molt més ben organitzades que arriben a tenir contactes a Barcelona i des de Barcelona organitzen la fugida, i ho fan a través d'aquestes xarxes. Aquestes xarxes estan molt, molt ben organitzades. Hi ha de tot, evidentment, com a tot arreu, però organitzar una fugida des de Barcelona passant per Vic, passant per Puigcerdà, passant per Andorra, això necessita molta logística. Penseu que el trajecte pot comportar 4 dies i 4 nits de viatge.
quan s'arriba a les proximitats del Pirineu només viatgen de nit. Doncs la gent que han de passar la frontera se'ls ha d'alimentar també. Doncs es necessita tota una sèrie d'enllaços i de masies, sovint, amb gent que accepten a canvi de diners alimentar els fugitius fins que aquests, durant la nit, continuen, fan un altre traçat, fins que finalment aconsegueixen passar la frontera. En el mapa que teniu a la pantalla podeu veure quins són els punts per on passa més gent. I podeu sorprendre de veure que hi ha molta gent que passa per a les zones més difícils, és a dir, el Pirineu de Lleida, on tenim uns cims de... No només els cims, sinó fins i tot els colls fronterers superen els 2.000 metres d'alçada, i a tota la zona d'Andorra igualment. Per Puigcerdà ja seria una altra història, i en canvi, si arribem al Pirineu de Girona, veiem que hi ha moltes rodonetes, però molt petitetes. El Pirineu gironí és un Pirineu amb unes muntanyes molt baixes i, per tant, els punts per on poden passar la gent són molt nombrosos. Per això, aquí es divideix el flux. En canvi, el Pirineu de Lleida, els punts per on es poden passar, per on es pot passar la frontera, excepte aquells que es volen aventurar per llocs de molt difícil accés, doncs són punts molt restringits. Hi ha el port d'Orba, hi ha el port de Sabau i poqueta cosa més, el port de la Urqueta. Tots aquests ports són ports per on els refugiats són conduïts per guies, perquè malgrat que siguin els llocs potser més practicables de fugint sempre a la vigilància de carabiners i de senatistes, tot i així resten zones de molt difícil accés. Penseu que durant els mesos d'octubre a març són muntanyes que estan completament nevades. Doncs l'afegitor de la neu i del fred són molt importants. Després veurem les conseqüències de travessar la frontera en mesos d'hivern. Per tant, doncs, jo em quedaria amb aquesta imatge de pels Pirineus a Girona. No és que passi menys gent, és que la gent es divideix molt per molts passos diferents, perquè també hi ha més guies que s'organitzen en cada regió, per tant, la gent es divideix. En canvi, el Pirineu de Lleida es concentren més en aquells punts que són de més fàcil accés, tinguent en compte la geografia del Pirineu lleidatà. Bueno, les xarxes d'evasió, n'he parlat una mica. Us he posat la imatge de dues persones que formaven part d'una de les xarxes d'evasió que actuava a la Garrotxa, sobretot amb gent que procedien de Girona i Rodalies, que arribaven amb tren a la capital de la Garrotxa, a Olot, i allí aquestes dues senyores, aleshores eren nenes de 15 i 16 anys, arribaven a l'estació de tren vestides d'una determinada manera, i això permetia als refugiats, als fugitius, identificar-les, es posaven en contacte així, i sabien, els fugitius, que havien de seguir aquestes noies a una determinada distància, 100, 150 metres, 200, per no despertar sospites, fins a sortir de la ciutat, i aleshores eren conduïts a les rodavies d'una capella romànica que hi ha a les afores d'Olot. I en allí els deixaven al capvespre, les noies marxaven, i aquesta gent es quedaven sols en una clariana del bosc, i sabien que havien d'esperar l'arribada d'un guia. I tot d'un plegat, a mitjanit, els hi apareixia un busquerol que de professió era carboner i que els agafava a tots, pràcticament no el veien en la foscor de la nit, tot i que els trajectes se solien fer amb lluna plena, i després aquesta gent eren conduïts per l'Alta Garrotxa cap a Beget, i de Beget al Coll de la Manera, i del Coll de la Manera, del Coll de Malrem, perdoneu, després arribaven a la Manera. Estem parlant de la zona del Comanegre. Després en veurem unes imatges. Una altra de les rutes podia passar per Oix, per exemple, també Alta Garrotxa, un territori molt muntanyós. Per arribar, tan sols, si alguns coneixeu aquest municipi de l'Alta Garrotxa, només per arribar-hi ja, doncs, carretera de moltes curves, de molt mal accés, en aquella època sense asfaltar. Per tant, l'últim control dels membres de la CNTFI es feia en aquest municipi. Si s'escapava aquest control, després pràcticament ja no trobava ningú més enllà. Aquí teniu una foto amb vistes del Canigó i les Torres de Cabrens, doncs, des del cim del Comanegre i mirant cap al Canigó.
al cap de vall d'aquestes muntanyes hi ha el primer poble francès, que és la Manera. Per tant, estem parlant d'una zona, no diré que els Pirineus aquí són molt baixos, però el cim del Coma Negra és a 1.500 metres, diguem que la dificultat és mitjana. Això no és el Pirineu de Lleida. El Pirineu de Lleida les dificultats són molt més grans. Bé, col·loco aquesta part perquè si no podrem anar més enllà en el torn de preguntes si vostès ho desitgen, però ara voldria parlar de França, de l'arribada d'aquests refugiats en territori francès, en territori andorrà i en territori francès. Insisteixo sovint en el fet de parlar també d'Andorra, perquè Andorra és un territori de trànsit també per aquests fugitius i hi ha una activitat important tant de refugiats en aquest sector com també de gent del bàndol nacional que envien espies en territori andorrà per captar gent cap a l'exèrcit franquista, per incitar els fugitius a entrar directament a l'Espanya nacional i no quedar-se a França. Bé, doncs, continuant amb Andorra, en uns documents de l'arxiu dels Pirineus Orientals em topo amb un informe mèdic d'un metge militar que rebia els refugiats a Andorra. Era ell que tenia tota aquella gent que passaven els Pirineus durant l'hivern per a les zones del Pirineu Andorrà i Lleidatà i que una vegada arribaven a Andorra la Vella o en els primers pobles andorrans, després eren atesos per aquest metge militar francès i també identificats al mateix temps per la Guàrdia Mòbil francesa que estava desplegada al territori andorrà. Veieu gent estirada a terra amb camilles. Penseu que el principal escull, una vegada han passat a la frontera, són les cremades per les baixes temperatures. És a dir, que la gent podien arribar a perdre la mobilitat d'un dit o haver de patir amputacions per culpa del fred. Passar de nit a menys 15, menys 20, menys 25 graus el mes de gener o el mes de febrer tenia aquestes conseqüències i l'informe del metge militar és implacable. Sorprèn segurament veure aquestes imatges per aquest tipus d'èxode, perquè sovint qualifiquem l'èxode del 36 com l'èxode de la classe dirigent i es fa difícil veure la classe dirigent en aquestes condicions. És clar que els que tenien més recursos i que estaven més ben situats o que tenien millors coneixences fugien en vaixell a través del port de Barcelona i allò era un exhibit daurat. Però els que no pogueren fer-ho, l'alternativa era aquesta. I, esclar, l'hivern tenia aquests riscos, però al mateix temps també era més difícil que fossin identificats per una patrulla enmig de la neu que en ple estiu, on segurament que les patrulles es desplegaven amb més facilitat a través dels Pirineus. Bé, marxem d'Andorra i entrem a França. Quan arriben els refugiats en territori francès, se'ls diu clarament, i parlo entre el juliol del 36 i l'octubre del 37, teniu tres possibilitats. O bé, aneu directament a l'Espanya Nacional i aleshores, si no tenen recursos, el govern francès els hi paga el bitllet de tren i els hi dona el que faci falta perquè puguin sortir del territori. Segona, es poden quedar en territori francès, en centres d'acollida que podríem dir que després aleshores es quedava una mena de llibertat vigilada perquè es podien moure, podien sortir del centre d'acollida però no podien marxar del departament. Després intentaré parlar-ne amb una mica més de detall. O tercera, tornaven a refer el camí per allà on havien vingut. Naturalment aquesta tercera opció era pràcticament bandejada per tothom. Ningú volia retornar a Catalunya. La gent volien provar sort a França o bé els més decidits volien anar directament a l'Espanya Nacional i per cap motiu se'ls hi acudeix quedar-se a França. Des d'aquí el caràcter ideològic de cadascú influencia molt en aquest aspecte. Després veurem a través dels perfils
que a vegades també passa a la frontera, dins de l'exili del 36, doncs, gent que no són necessàriament molt de dretes, sinó que a vegades són republicans, però que a dintre del clima de conflictivitat que hi havia a Catalunya se senten en perill i després fugen. En el mapa veieu que tots els departaments de la frontera no hi ha cap refugiat. Fins i tot en els departaments una mica més allunyats tampoc. Hem de passar pràcticament a un tercer nivell i en departaments que sovint són departaments rurals. Això els francesos ho fan per dos motius. La primera, no volen que aquests refugiats es quedin a la frontera perquè no volen que es reorganitzin i d'alguna manera puguin provocar un conflicte fronterer entrant de nou a Catalunya armats per afrontar els republicans. I de l'altra, els envien en departaments rurals perquè no volen que entrin en contacte amb la població francesa. I, naturalment, en les zones rurals és molt més difícil que hi hagi conflictes. Amb l'excepció de Montpellier. Montpellier acull pràcticament 500 refugiats i és l'única gran capital francesa que n'acull tants. La resta de departaments són La Lozère, amb capital a Mende. Mende actualment deu tenir els vols de 25.000 habitants. Doncs posem-hi 12.000 pel 1936. Per tant, són territoris molt rurals, no se'ls deixa necessàriament en les capitals de prefectura, sinó que se'ls pot repartir en diferents pobles, encara més petits. De vegades es busquen zones desafectades, indústries desafectades, durant l'estiu algunes escoles, també centres de bombers en desús. Aquí teniu la imatge del centre de refugiats de Chomerac. El que passa que la imatge no és de quan hi havia els refugiats, és anterior. Hem de suposar que, tinguent en compte la documentació, l'únic confort que tenien eren unes màrfegues de palla i una manta. Doncs les condicions per als que es queden a França no són la panacea. Però s'escapen de la guerra, s'escapen de la mobilització militar. Això també m'interessa que quedi molt clar. Els que accepten quedar-se a França sovint són gent en edat militar. Bé, França es porta molt bé, entre cometes, amb aquests refugiats, però només fins a l'octubre del 37. A l'octubre del 37, els canvis en el govern del Front Popular francès i l'arribada de molts refugiats republicans arran de la caiguda del Front del Nord a mans dels franquistes fan que el volum de refugiats comenci a ser insostenible pel govern, o a ulls del govern és insostenible. És veritat que el volum creix molt, sobretot entre juliol i setembre del 37 augmenten molt el nombre de refugiats. Aleshores, el que es fa és decretar l'expulsió de tots els refugiats espanyols que estan allotjats a França. Això es fa sense massa criteri i després, una mica correcuita, intenten fer marxa enrere i dir, bueno, aquelles persones que estan hospitalitzades o les dones amb nens de menors, aquests poden rebre autoritzacions especials per continuar en el territori. Naturalment, amb això el que volien dir és que la gran massa de població refugiada, que eren els homes en edat militar, aquests tenien l'obligació de sortir. I el repatriament s'efectua en les setmanes que segueixen la circular del 4 d'octubre del 37. En una proporció del més del 90%, tots se'n van a Hendaia, tots entren a l'Espanya franquista. En una proporció molt petita hi ha retorns a l'Espanya republicana, a Catalunya, via Portbou i Puigcerdà. I en una petita proporció del 2-3% són gent que fugen de França cap a tercers països, Bèlgica i Argentina. Però són dades molt marginals. Quedeu-vos amb 90% cap a l'Espanya nacional. Què passa quan arriben a l'Espanya de Burgos? Franco i els generals rebels saben molt bé
que aquesta gent no venen directament de la Catalunya republicana, saben molt bé que han estat en camps a l'interior de França. Els espies franquistes de França tenen una xarxa molt densa. La informació passa cada dia, a diari, es fan informes de qui ha passat la frontera, què ha dit, quines notícies es tenen de l'interior, com s'organitzen els francesos, quines patrulles frontereres de la gendarmeria són més proclius a enviar la gent cap als camps de l'interior de França i quines altres més proclius a enviar la gent cap a l'Espanya franquista. La informació és de molt de detall, de manera que quan arriben aquesta gent al pont internacional d'Irun, a la zona nacional, se'ls diu: bé, vostès decideixen de venir, passin i vegin, però de moment volem avals per a tothom i la destinació no falla, primera línia del front de guerra. Per tant, no se'ls fa cap regal, però benvinguts siguin perquè serviran per engruixir l'exèrcit franquista. Doncs parlo d'avals perquè, efectivament, fins i tot aquells que passen directament de la Catalunya republicana a l'Espanya franquista necessiten dos avals per quedar lliures en territori franquista. Aquests dos avals poden venir per gent que els conegui una vegada arriben a Irun, o bé per informes militars o a través de l'espionatge franquista, perquè l'espionatge franquista es permet debalar Fulanito de Tal perquè hi ha hagut un altre refugiat que ha passat i ha donat un informe positiu d'aquella persona. Després, el missatge es transmet a l'oficina franquista de Nacho Enea, a Sant Juan de Luz, o Sant Jean de Luz, i des d'allà, que és a pocs quilòmetres de la frontera d'Irun, s'envien els informes a la Comandància Militar del Bidasoa, que és qui acaba donant el vistiplau per a l'entrada dels refugiats. Aleshores, la gent que no tenen edat militar, aquests, si tenen els avals, després poden entrar i instal·lar-se sovint a Sant Sebastià perquè és una zona propera on no hi ha masses bombardejos i on hi ha altres refugiats que ja hi estan instal·lats. Doncs si senten bé, és Sant si està bé pels refugiats, i a vegades doncs, van més lluny. Però el que m'interessa és els que estan en edat militar. Els que estan en edat militar se'ls envia en un centre de reclutes per esperar la mobilització. I en allà també, si no han rebut tots els avals, poden rebre avals de gent que fan expressament el viatge des de Sant Sebastià per anar a veure allà amb si identifiquen algun conegut que puguin avalar. Per tant, l'organització és densa per part de l'espionatge franquista i per part dels catalans una vegada en zona nacional hi ha organitzacions i associacions que es creen per ajudar aquella gent del territori més proper. Si són gent que venen de Ripoll o gent que venen de Puigcerdà, doncs una mica crearan una mena de colònia a Sant Sebastià o a Pamplona o en llocs propers, a la frontera sobretot, i llocs sovint on hi ha una relativa calma, on no hi ha masses bombardejos, i en allí després s'organitzaran per mirar d'ajudar el màxim nombre possible de gent que, com ells, travessin la frontera. Aquí teniu l'imatge de una part dels membres de la família Osta de Girona a la platja de la Conxa de Sant Sebastià. La família Osta és una família doncs, de la burgesia benestant gironina dels anys 30. El pare era metge, és assassinat els primers mesos de la Guerra Civil i la família decideix enviar les filles grans i el fill més jove a Sant Sebastià. Ho tenien una mica fàcil perquè tenien un contacte a França i aleshores doncs, aquesta gent aconsegueixen, com que no hi ha ningú en edat militar, aconsegueixen passar la frontera de manera legal, doncs, no han de marxar a través dels Pirineus, però sí que doncs, passen la frontera per la via terrestre a través del tren, després s'instal·len uns mesos a França i quan apareixen els decrets de l'octubre del 37, se'n van a Sant Sebastià. Pràcticament, si m'ho permeteu, sembla una fotografia de vacances. M'agrada destacar-la per això, per aquest ambient una mica de començaments d'estiu
en una ciutat bonica del nord d'Espanya. És clar que això contrasta i molt amb els camps de filferrades que veurem al febrer del 39. Doncs, naturalment, són dos desplaçaments de població molt diferents, però tots dos tenen les seves dificultats, com hem vist en el cas de la gent que travessen a peu pels Pirineus de Lleida en temps d'hivern. Bé, hem vist la gent que està a la rereguarda, on les coses, malgrat alguns bombardejos, malgrat la carestia, malgrat la propaganda franquista del Plato Único, aquest famós plat dels dijous, em sembla que era dels dijous, on es pagava la mateixa quantitat que per un dinar complet, però només es tenia dret a un plat, la resta de diners anaven a l'exèrcit. En realitat, aquest Plato Único, allà hi havia de tot. En un plat hi posaven el mateix que hi posaven el resta de dies en tres o quatre plats. Per tant, la carestia que es viu a la zona republicana amb la manca d'aliments, sobretot a partir de la segona meitat del 37, a l'Espanya franquista, a la rereguarda franquista, aquesta carestia no és tan important. I es viu, en la mesura del possible, relativament bé. La mobilització al front. Aquí hem de fer la divisió entre aquells que entren a partir de l'octubre del 37 i que els franquistes saben que estaven en camps, que havien intentat escapar de la mobilització, i aquests els hi fan pagar, i aquests els envien a primera línia del front, i els altres poden aconseguir destins bastant avantatjosos. Tenim bastants casos de gent que aconsegueixen entrar, per exemple, al batalló alpí del Terç de Montserrat. Ja sé què em direu, el Terç de Montserrat és un batalló de xoc, sí, però el batalló alpí del Terç de Montserrat no estava destacat en les mateixes zones i eren gent que van tenir una activitat militar molt més pobra que els que estaven mobilitzats amb els batallons regulars. Amb el Terç de Montserrat en el seu conjunt, que va participar a la batalla de l'Ebre. Bé, passem. Aquí en teniu una imatge de soldats del Terç de Nostra Senyora de Montserrat que pràcticament la seva totalitat, sobretot quan es va constituir, estava constituït només per catalans. I la foto és del front de Guadalajara el juny del 38, això em permet dir que no van, quan els franquistes travessen l'Ebre, el Terç, el retiren del front perquè no volen, pretesament, després això es podria discutir molt, jo tampoc hi entraré, però el cas és que el retiren i el posen a la rereguarda una mica en espera, allunyat del front, perquè suposadament no interessa que aquesta gent que són catalans entrin amb força en allà, en els territoris on coneixen qui ha fet què, etc. És a dir, que d'alguna manera potser hi ha algú que d'una manera ben pensant ha dit no els han deixat entrar perquè haguessin fet una carnisseria. Jo no sé si això és veritat o no, no sé si és per això. El cas és que no van entrar. Quan s'acaba la guerra, els franquistes entenen que s'ha de reconstruir una societat fidel a la dictadura. I què millor per reconstruir una societat fidel a la dictadura que fer una crida o recompensar aquells que han donat el seu esforç militar, que han lluitat al costat dels nacionals durant la guerra. És per això que en el Fuera del Trabajo ho diuen tan clarament, es comprometen a incorporar la joventut combatent en els llocs de treball, sí, d'honor, atenció, o de comandament. Per tant, no només els llocs de treball, sinó també els llocs de poder. Des del 25 d'agost del 39, el règim decreta que el 80% de les places de l'administració pública queden reservades a excombatents, excaptius i assimilats. Imagineu el que queda pel resta, el 20% restant que quedava obert al conjunt de la ciutadania. Per tant, les estructures del règim s'alimenten
d'aquest substrat d'excombatents i d'excaptius, d'una manera abismal. I quan mirem llistes d'empleats a la funció pública durant els primers anys de la dictadura, les relacions d'empleats no fallen. El 80% es va intentar complir al màxim. Però no només a l'administració pública. El mateix 25 d'agost del 39 es parla també de les empreses privades i es diu que aquelles vacants que s'hagin produït a l'empresa privada també hauran de respectar aquest percentatge del 80% d'excombatents. I és més, es creen òrgans que serveixen una mica per continuar exaltant el poder que representen excombatents i excaptius. Es crea, per exemple, la Guàrdia de Franco. La Guàrdia de Franco està essencialment integrada per aquest personal combatent de la Guerra Civil. I aquelles banderes que s'han aixecat de milícies que han lluitat al costat de l'exèrcit franquista, com les banderes de Falange i del Requeté, apareixen al costat de la bandera bicolor a tots els actes oficials. I aquí en tindrem un exemple. És la festa dels caiguts a Igualada de 1940. La bandera negra no es veu al jou i a les fletxes, però és la bandera de Falange, i la del costat és la bandera del carabisme. Per tant, els llocs de poder que assoleixen els excombatents durant els primers anys de la dictadura són llocs d'ajuntaments, delegacions de Falange, diputats de Corts, són llocs de poder, llocs de direcció, llocs que els hi permeten al mateix temps d'exercir una repressió important en aquella població, en aquells ciutadans que no són pas necessàriament els més republicans de tots, perquè potser aquests ja han decidit marxar a través de la frontera. Però una simple qualificació de desafecto, encara que darrere no hi hagi unes declaracions clares que permetin de dir si sí, realment aquesta persona ha tingut una activitat criminal durant els anys de la Guerra Civil o en anterioritat, perquè es van perseguir els crims anteriors a la Guerra Civil, també, crims entre cometes, hi havia de tot, doncs tenen la paella pel mànec, tenen els mitjans, tenen l'organització i el poder darrere seu per exercir aquesta repressió. Naturalment, totes aquelles persones que han fugit a través de la frontera i que han lluitat al bàndol nacional o s'han quedat a la rereguarda franquista, no tots han exercit aquest poder, no tots han exercit una repressió envers els seus conciutadans, però va existir, va ser forta i van tenir tots els mitjans per poder-la dur a la pràctica. Moltes gràcies. Bé, en Jordi Rubió ens ha parlat d'una part d'aquest exili del 36, el que surt per via terrestre a través dels Pirineus, en molts casos sectors modestos o de classes mitjanes o que no tenen els mitjans econòmics per sortir pel port de Barcelona o que senzillament viuen allunyats del port de Barcelona i per tant, igual que els hi pot costar arribar a la frontera, pot ser igual de dificultós traslladar-se a Barcelona. La meva intervenció es titula, com ha comentat el Jaume Sobreguer, la tasca humanitària de la diplomàcia europea a la Catalunya en guerra. No, veig que aquest és un altre, perdonin, és aquest d'aquí, salvant la Catalunya conservadora. Gest humanitari, solidaritat de classe i geopolítica. Bé, estem aquí per parlar de l'exili del 36, del que es coneix com a exili de l'any 36, durant els primers mesos de la Guerra Civil Espanyola, i que en el nostre cas, pel que ens interessa, ens circumscriurem a la porció catalana d'aquest exili. I com deia el Jaume i com deia el Jordi, és un exili que competeix, evidentment, en termes de dramatisme, de xifres, de tensió historiogràfica i de percepció del record ciutadà amb l'exili en majúscules de la Guerra Civil, amb l'exili de febrer del 39. I, evidentment, comparar és absolutament humà. Intentar establir els graus de patiment majors o menors
en un o altre episodi històric és absolutament normal pel que fa a la manera de veure la història que tenim les societats humanes. I encara més ho és dirigir les simpaties polítiques, o potser més ben dit les antipaties ideològiques, cap a aquells fets que, depenent de qui els miri, mereixen l'atenció o, per l'altra banda, deixen, és a dir, o mereixen l'atenció o no tenen per què adquirir una atenció de la ciutadania i de la historiografia. Per tant, hi ha uns exilis que han de ser recordats i d'altres que han de ser esborrats o que han de ser oblidats, o això és el que hem anat transmetent durant les últimes dècades. Situem un exemple molt allunyat del nostre context, però que ens pot servir d'exemple. Tothom, en aquesta sala i ara al món occidental i en conjunt del planeta, té present l'Holocaust jueu provocat per l'Alemanya nazi entre el 39 i el 45 durant la Segona Guerra Mundial i les polítiques antisemites del govern d'Adolf Hitler iniciades l'any 33 contra els gitanos, eugenèsiques, de repressió dels comunistes del Partit Comunista Alemany, dels socialistes de l'SPD contra els homosexuals. Tothom ho té present. La voluntat del Tercer Reich alemany d'expandir-se per Europa aportaria a tota aquesta política repressiva un element especialment interessant, que serà el paper de les comunitats alemanyes que vivien arreu de l'Europa oriental, de l'Europa de l'est i de l'Europa balcànica. Minories que l'any 39 sortiran als carrers, aquí tenim un cas a Lodz a Polònia o a moltes altres ciutats de Lituània, d'Ucraïna o d'altres parts de l'Europa de l'est, sortiran saludant les tropes nazis amb alegria, celebrant l'arribada dels seus compatriotes alemanys. Evidentment, hi haurà graus majors o menors d'adhesió a l'ocupació nazi per part d'aquests alemanys ètnics, un cop entrin les tropes de la Wehrmacht, però sovint s'oblida que també eren alemanys les primeres víctimes de Dachau, també eren alemanys els comunistes, evidentment, del Partit Comunista Alemany, els de l'SPD, els que van ocupar els primers camps de concentració, i també eren alemanys els jueus. I això fa que s'oblidi que van haver-hi víctimes també alemanyes del règim nazi. Quan s'acabi la Segona Guerra Mundial, aquestes comunitats alemanyes ètniques d'arreu de l'Europa de l'est i de l'Europa balcànica tindran una sort molt diferent de la que havien viscut a l'any 39 amb l'ocupació alemanya. Entre el 44 i el 49, entre l'avenç de les tropes soviètiques venint des de l'est fins a arribar a Berlín i també, evidentment, cap a Àustria i cap als Balcans, unes xifres gegantines de pràcticament 11 milions d'alemanys ètnics, és a dir, d'alemanys que vivien fora de les fronteres alemanyes, seran expulsats, exiliats o assassinats en una xifra que arriba quasi bé al milió de persones, deportats de Polònia, deportats de Romania, de Iugoslàvia, de tota l'Europa de l'est i balcànica. I la pregunta, i ara anirem al nostre context, és: s'ho mereixien? Era el just càstig pels crims nazis alemanys, amb els quals ells, en una proporció important, havien participat? Doncs bé, traslladem-nos a la Catalunya de la Guerra Civil. El franquisme es va dedicar durant 4 dècades, i més si hagués pogut, a recordar la seva victòria militar. Per poc que parlés de pau, per molt que parlés de pau, evidentment estava parlant d'una pau basada en una victòria militar i on es recordava insistentment qui havia perdut la Guerra Civil. Per tant, el règim franquista, evidentment, no buscarà cap mena de reconciliació entre les 2, 3, 4 o 25 Espanyes que poguessin haver-hi, entre els diferents territoris, amb Catalunya, amb ningú. Estava clar qui havia perdut la Guerra Civil i qui l'havia guanyat. Evidentment, l'havia guanyat l'Església Catòlica, una part importantíssima, l'exèrcit, l'aristocràcia i també, en gran mesura, els sectors dominants de la societat catalana, per tant, la burgesia catalana, per tant, en gran mesura, els sectors propers a la Lliga Catalana liderada, entre d'altres, per Francesc Cambó. Uns sectors que, per altra banda, i parlava abans en Jaume sobre què és, d'aquella violència revolucionària, per altra banda, des del punt de vista
de qui havia desenvolupat la violència revolucionària de l'estiu, tardor i hivern del 36 eren els responsables de les greus desigualtats socioeconòmiques del país. Sectors catalanistes conservadors que en la majoria dels casos, i la posició de Cambó, tenim aquí en Borja Riquet, la posició de Cambó doncs, va ser la que va marcar la seva, el posicionament d'aquests sectors favorables al a Franco amb la teoria del mal menor, de que duraria poc, però que en conseqüència aquests sectors, quan s'acabi la guerra l'any 39, quan tornin a Barcelona, quan tornin a Girona, quan tornin a les principals ciutats catalanes, rere les tropes italianes, rere les tropes marroquines, per tant, rere l'exèrcit nacional, i tenint en compte que seran no molts, per tant, no seran legió els que acceptaran el relat franquista, hi hauran pocs Ferran Valls i Taberner, no n'hi hauran milers, que parlaran de la falsa ruta del catalanisme, doncs quan aquests tornin al 39, la victòria serà també seva. I per tant, la reivindicació propagandística del franquisme durant 40 anys de la violència revolucionària del 36, de les morts, dels assassinats, no permetrà matisos. L'exili del 36, per tant, és identificat i serà identificat durant dècades i encara avui en dia, com deia el Jaume Sobrequés, a vegades costa parlar sobre aquests temes, serà identificat com un exili purament franquista. Tothom qui va marxar era franquista. Franquista, avant la letra, era colpista, era favorable al cop d'estat o era favorable als militars que s'havien aixecat en armes. Per tant, la pràctica social, la gestió de la guerra civil, del relat de la guerra civil i de l'actitud d'aquestes elites catalanes que s'exiliaran, en el meu cas, pel port de Barcelona, els situarà per sempre més al costat dels colpistes, dels vencedors, dels repressors. Poc interessarà matisar res, poc interessarà explicar democràcia a partir del final del franquisme i de la transició, qui havien marxat, per què? Perquè eren franquistes, des del punt de vista social. Aquest record i la insistència i l'obsessiva insistència franquista en parlar, per altra banda, de la real, de la violència revolucionària de l'estiu tardor del 36 contra capellans, contra burgesos, contra carlins, contra lliguers, contra militants de la Lliga, doncs, evidentment, va fer oblidar, va fer aparcar, va fer tapar, que a més de la violència, a més de les 8.000 víctimes, va haver-hi un exili nombrós. Ens deia ara el Jordi que podríem situar en global una xifra de 50.000 persones. I estic d'acord. Les seves xifres pel Pirineu, les que jo situaré pel port de Barcelona, arriben pràcticament a aquestes 50.000 persones. Pensem que és una Catalunya amb menys de la meitat de la població actual. Per tant, les xifres són considerables. Evidentment, no hi ha comparació amb el quasi mig milió del 39. Tenint en compte que d'aquest mig milió moltes persones havien arribat d'altres zones de la República a Catalunya i, per tant, caldria matisar-ho. Per tant, hi hagué un exili del 36. Una marxa forçada, no voluntària, de milers de persones que objectivament patien per la seva vida. Alguns eren adinerats, alguns eren propietaris de grans indústries, accionistes de grans empreses, la petita noblesa o aristocràcia catalana, gent amb molt poder econòmic. Sí, tots no ho eren. Però els que ho eren o els que no ho eren van patir de manera similar l'efecte de la guerra civil. I la pregunta com? La pregunta i els interrogants són els mateixos que amb els alemanys ètnics. Eren culpables? Es mereixien aquell càstig per la societat que havien construït, per les desigualtats econòmiques en les quals contribuïen, per les condicions laborals i de vida del gruix de la classe obrera, els treballadors camperols? Eren culpables d'alguna cosa? Això ens ha d'impedir valorar el seu patiment. Per tant, hi ha bons i dolents a la història, o pels historiadors hi ha d'haver bons i dolents? Evidentment, n'hi ha d'objectius. General Franco, Adolf Hitler, Mao i tants altres, podem qualificar-los de figures negatives per a la humanitat. Però en el cas d'un exili com el 36 comparat amb el 39, hem d'establir gradacions de qui va patir més. Bé, fos com fos, aquell estiu, tardor, hivern del 36 es va produir un exili que pel que ens interessa, en el meu cas, es va circumscriure en gran mesura al port de Barcelona. I va ser un exili propiciat i facilitat
pel cos consular de la ciutat, un cos consular especialment actiu i extremadament interessant a l'hora d'analitzar-lo, un cos consular que va tenir la col·laboració, evidentment, imprescindible de les marines de guerra de les principals potències europees, sobretot de França i Itàlia, simple proximitat geogràfica de les costes d'aquests dos països, i que evidentment es va centralitzar en el port de Barcelona perquè les altres vies de sortida eren pràcticament inviables. A través de les línies aèries franceses que encara comunicaven Barcelona amb Toulouse, molt poques persones van poder sortir, ràpidament la Generalitat i evidentment també els anarquistes controlaven qui arribava i qui no a l'aeroport de Barcelona, doncs evidentment el trànsit aeri ràpidament va ser una via de sortida impossible. Per via terrestre les dificultats, com ens explicava el Jordi, van ser nombroses, tot i que les xifres no són menors. El que quedava més a prop de la gran concentració urbana que era Barcelona, del gruix de la població catalana, del gruix de les elites més importants del país que vivien, evidentment, a la capital, doncs era el port de Barcelona, el mar, la via marítima. Estem parlant d'una xifra, ara després la dividirem en dos, d'entre 10 i 15.000 catalans, espanyols també, que surten per via marítima des del port de Barcelona i que caldrà afegir-hi una altra xifra d'uns 10.000 estrangers. Serà un aspecte que situaré ara mateix i que no es té mai en compte. Hi havia colònies estrangeres que vivien a la ciutat i que també van fugir. Qui eren aquests entre 10 i 15.000 catalans que van fugir per via terrestre, per via marítima? Eren les elites. En gran mesura eren les elites, com dèiem, no totes eren elites, no totes eren persones de l'alta societat, però en gran majoria sí, eren religiosos, eren persones, la majoria, que ja havien superat l'edat militar, l'edat de mobilització, però també trobem casos, centenars de casos, de fills d'aquestes elites que estan en edat militar i que aconseguiran sortir a través de vaixells gràcies a, com veurem després, als riscos assumits per diferents membres del cos consular, jugant-se la seva pròpia integritat física i també posant en certs compromisos els governs dels seus països. Però, com deia, hi ha un primer exili, abans d'aquest exili d'aquests 10, 12, 15.000 catalans, que és l'exili dels estrangers. Les colònies estrangeres, italians, alemanys, francesos, a Barcelona eren extraordinàriament nombroses als anys 20 i 30. Tenim una manca d'estudis sobre aquest aspecte. Si veiem allò, historiografia europea, sobretot italiana, alemanya o de la costa est dels Estats Units o del conjunt de Nord-Amèrica, veurem com és un gènere molt cultivat, allò, l'estudi sobre les colònies italianes a Estats Units, les colònies italianes a França, a Gran Bretanya. Però, en canvi, no ens hem dedicat sistemàticament a veure qui hi havia, quins estrangers vivien a Barcelona, vivien a Catalunya, i tenim milers i milers d'estrangers, que en molts casos han creat una vida associativa especialment important, interessant, i en d'altres, com en el cas alemany o italià, doncs, que evidentment traslladaran els enfrontaments entre nazis i antinazis o entre feixistes i antifeixistes, italians i alemanys els traslladaran a Barcelona i a Catalunya. Per tant, aquest és el primer exili del 36 per via marítima, un exili estranger, un exili internacional, de ciutadans estrangers que en molts casos han nascut a Catalunya, però que continuen mantenint el seu passaport, la seva nacionalitat francesa, britànica, sobretot francesa, britànica i alemanya, italiana. Aquesta presència d'estrangers a Barcelona, sobretot, però a Catalunya en conjunt, obligarà els governs a prendre decisions. Aquestes decisions d'enviar vaixells de guerra immediatament al port de Barcelona el 21 de juliol del 36 es traduiran en, evidentment, una voluntat de evacuar tots els estrangers que hi ha a la ciutat i al país, a Catalunya. Barcelona serà el centre d'actuació de totes les marines de guerra internacionals a la costa mediterrània republicana. Doncs aquesta voluntat d'evacuar tots aquests estrangers es traduirà en un pla d'ocupació i bombardeig i control del port de Barcelona i de la primera zona posterior
al port de la ciutat per part de les marines italianes, franceses i britàniques en el cas hipotètic de que la CNT o la Generalitat o qui fos no permetés l'evacuació pacífica dels estrangers. El 26 de juliol del 36, els almiralls italians Goiran, el francès Gensoul i el de la Gran Bretanya Horton organitzen aquest pla a través d'una reunió al vaixell insígnia francès, el Duques, on planejaran el bombardeig de Montjuïc, de tota la primera línia d'edificis del port de Barcelona i el control i desembarc de tropes a Barcelona per facilitar l'exili i l'evacuació de tots aquests estrangers. Aquesta empresa, que evidentment no es produirà, perquè si no ho sabríem tots aquí, i que no arribarà a portar-se a terme perquè es permetrà l'evacuació dels estrangers, és especialment important tenir-la present en tant que serà un element de dissuasió bàsic i transcendental per entendre l'actitud tant de la CNT, CNT-FAI, com de tots els grups d'extrema esquerra que controlen en gran mesura el port i que no posaran dificultats extremes a la sortida ni d'estrangers ni de catalans pel port de Barcelona. Evidentment, com deia, tot això a posterior de l'aprovació per part dels governs italians i francesos i d'altres i de les peticions dels cònsuls italià i francès a Barcelona, Carlo Bossi en el cas italià i Jean Tremolet en el cas francès, de la petició als seus governs de l'enviament de vaixells de guerra immediatament a Barcelona per evacuar els estrangers. Estem parlant, com deia abans, del 21 de juliol. Ràpidament, el ministre d'Exteriors italià, Galeazzo Ciano, i el ministre d'Exteriors francès i l'Estat Major de la Marina Militar Francesa decidiran enviar cuirassats de guerra i vaixells de transport al port de Barcelona. Es produirà una evacuació d'estrangers sense dificultats. La CNT, García Oliver i tots els líders de la CNT publicaran diversos articles de Solidaritat Obrera i en d'altres portaveus anarquistes demanant que no es molestin els ciutadans estrangers. Això veig que va avançant sol, però bé, ja em va bé. Tenen aquí una sèrie de cònsuls. I per tant es comencen a produir evacuacions massives de ciutadans estrangers, sobretot a través de les naus italianes i franceses, que són les que s'obriran a qualsevol petició d'estrangers. Els britànics, en el seu cas, seran molt més restrictius. Si durant les primeres setmanes de guerra deixaran que en els seus vaixells hi entrin peruans, polonesos, francesos, suïssos, posteriorment només acceptaran anglosaxons, britànics, membres de la Commonwealth i nord-americans. Per tant, ens trobem a partir del 22, 23, 24 de juliol amb l'inici d'una evacuació massiva d'estrangers. El 24 de juliol s'evacuen els primers 1.000 italians que són dirigits cap a Gènova. El 25 de juliol, el vaixell Sidi Moubrouk trasllada a Marsella els primers 800 francesos. Aquests seran els dos ports principals d'arribada d'estrangers i després de catalans a través de les marines de guerra i mercants franceses i italianes. Hi haurà un tercer port, amb menor importància, com serà Port Vendres, a la Catalunya Nord, que serà qui rebrà vaixells de menor importància. I surten estrangers, i surten també molts membres del cos consular, el cònsul del Brasil, el de Txecoslovàquia. Molts d'aquests cònsuls fugen o volen fugir de Catalunya i de Barcelona perquè, evidentment, tenen unes connotacions ideològiques i l'escenari que s'està produint a Barcelona i a Catalunya durant els primers dies de la Guerra Civil per ells és l'infern, l'antiutopia, és la Rússia de l'any 17. Aquí tenen més funcionaris diplomàtics que ajudaran aquestes evacuacions. I tot això tenint en compte que hi haurà molts estrangers, sobretot francesos, que es resistiran i que, de fet, es quedaran a Barcelona i a Catalunya. Hi haurà una colònia d'entre 4 i 5.000 francesos que es negaran a abandonar Barcelona i Catalunya, tot i les ordres peremptòries del seu govern, tot i les comunicacions que els avisaran que qui no marxi quedarà fora de la protecció del pavelló francès, del consulat francès, que segurament, hipotèticament, tancarà ràpidament. Evidentment, després els francesos no tancaran el consulat en tota la Guerra Civil, però en les primeres setmanes i mesos de guerra el govern francès i tots els governs europeus tenen present la idea de tancar quan abans millor els seus consulats. Quan hagin tret tots els seus ciutadans,
tancaran immediatament. Amb aquesta pràctica, amb aquestes empreses, aquí veiem el cònsol italià Carlo Bossi amb l'almirall Vittorio Tur i Ventura Gasol al Palau de la Generalitat, tinguem en compte que fins que no es trenquen relacions diplomàtiques entre Alemanya, Itàlia i el govern republicà a finals de novembre, les naus italianes i els diplomàtics italians i alemanys nazis viuen i circulen tranquil·lament per territori republicà, algun intent d'atemptat o d'agressió patiran, però no hi haurà cap mena d'atac sistemàtic contra les legacions, contra l'ambaixada alemanya traslladada a Alacant o contra cap mena de representació italiana més enllà d'algunes empreses privades. Doncs aquests estrangers, els primers mesos de la guerra, acabaran sent evacuats a la pràctica totalitat dels que volen sortir. Estem parlant entre 10, 12, 15 mil persones. Les xifres són molt complicades d'establir perquè no hi ha un registre nom a nom dels que surten, sobretot en el cas francès. Els francesos faran un llistat dels catalans, per exemple, que evacuaran, però no faran un llistat dels francesos. Però, evidentment, una cosa eren els estrangers i l'altra qüestió era què fer, què havien de fer els consolats, què havien de fer les marines de guerra, amb totes les peticions de catalans que anaven a parar a les seus, a les oficines del consolat francès, de l'italià, del britànic, dels Estats Units, de qualsevol representació diplomàtica, a demanar que els ajudessin a sortir. Què calia fer amb aquesta gent, amb milers de persones? I què calia fer amb les milers de peticions que començaven a arribar des de l'estranger, que començaven a arribar des de persones que ja havien aconseguit sortir per d'altres vies, o dels primers que sortien per via marítima i que demanaven als governs europeus, al francès, a l'italià, que traguessin els seus familiars, amics o coneguts de Catalunya? Què calia fer amb totes aquestes peticions? Doncs en primera instància, per exemple, el cònsol portuguès Alfredo Casanova, en un informe dels primers dies de la guerra, es lamentava de la manca de capacitat i de la manca d'ordres de Lisboa i lamentava haver de dir a aquelles persones que arribaven desesperades al seu consolat, al consolat portuguès, doncs que ell no podia fer res, que no podia salvar ningú que no fos portuguès. Una cosa és el cas portuguès, una altra cosa és els casos llatinoamericans, però el més important serà la decisió dels italians i francesos. Italians i francesos, de manera no coordinada, tot i que hi ha una certa política conjunta del cos consular, decidiran obrir les portes dels seus vaixells a tots els catalans i espanyols que demanin sortir, sense preguntar qui són, sense preguntar per què volen fugir, perquè evidentment, ara veurem, ja evidentment ho saben i ho pressuposen. Són dos governs d'estats radicalment diferents, dictadura feixista de Benito Mussolini, govern del Front Popular francès, però tindran una actitud similar, no coordinada. Aquestes evacuacions, aquesta facilitat per anar a parar a un vaixell francès o italià al port de Barcelona, es faran gratuïtament, en la majoria dels casos. En alguns casos es cobrarà, en alguns casos es facilitarà amb diners, però en la majoria, o immensa totalitat, ningú haurà de pagar per sortir. Això, evidentment, tindrà repercussions importants a tenir en compte. Per una banda, tinguem en compte que quan els consolats italians i francesos, sobretot el francès, per exemple, regentat per Tremoleu, l'italià per Bossi, van decidir obrir les portes dels seus vaixells a tots aquests catalans, no només feien un gest humanitari, sinó que feien política. Dels 6.630, aquí tenim a Port de Barcelona, dels 6.630 catalans espanyols que el consolat francès va recollir en aquest llibre que va editar l'any 39, amb tots els noms i cognoms, amb tots els fills que portava cadascú, amb el dia, el vaixell, de tots aquests 6.630 documentats, dels més de 4.000, amb xifres que segurament caldria ampliar a través de naus italianes, doncs tots aquests en gran mesura eren l'elit política, econòmica, empresarial, religiosa de la Catalunya i de la Barcelona d'aquells moments. I l'evacuació, com deia abans el Jordi, l'evacuació de tota aquesta elit serà clau l'any 39. El primer franquisme a Catalunya hagués estat molt diferent si aquestes 10-12 mil persones, si aquestes 10-15 mil persones s'haguessin quedat a la Catalunya en guerra.
No sabem, evidentment, quantes d'aquestes haguessin mort en una ampliació de les xifres d'assassinats de la violència revolucionària. Però el primer franquisme de l'any 39, el personal polític, les elites empresarials són, en gran mesura, aquestes persones que surten gràcies a italians i francesos. Per tant, estan fent política, estan salvant a uns sectors concrets, no estan fent només un gest humanitari. Per tant, com deia, no és només un gest de salvar vides, que també ho és, evidentment, sinó que és un gest de solidaritat de classe, també. Hem de tenir en compte que el gruix del cos consular, si més no fins als anys 60, de la majoria del món occidental i en el conjunt de la majoria del planeta, doncs, amb poques excepcions, per exemple, en el cas de l'Espanya republicana o de la Catalunya republicana, amb les excepcions dels mexicans o, evidentment, del cònsul soviètic, Obsenko, que arriba a l'octubre del 38, doncs el gruix dels diplomàtics i cònsuls són de les classes conservadores dels seus països d'origen. Tots els cònsuls són persones d'orígens catòlics o d'orígens religiosos, conservadors, per tant, tenen uns llaços d'amistat que en arribar a Catalunya s'han extès a aquests sectors que acabaran evacuant. Alguns, per exemple, el peruà Miguel Cabero de San Miguel s'ha casat amb una catalana. Molts hauran contret matrimoni amb catalanes. Molts tindran interessos econòmics a Catalunya. Molts es faran amics de capitostos de la Lliga, de líders del catalanisme conservador. Per tant, hi ha una solidaritat de classe. Estem salvant vides? Sí, però estem salvant vides d'unes persones en concret, perquè hi haurà uns lligams extremadament íntims, extremadament rics entre el cos consular de Barcelona i les elites catalanes. El cònsol italià, Carlo Bossi, el xilè, Tullio Maqueira, tenen relacions familiars, d'amistat, culturals, econòmiques, amb aquestes elites catalanes. Per tant, com deia, en definitiva, és un acte també de solidaritat de classe, d'afinitat política. És a dir, estan salvant les persones que creuen que cal salvar. Les persones que ells creuen, ho dirà Alfredo Giorgi, un periodista italià que aguantarà fins a octubre del 36, estan salvant la Catalunya que ells creuen real, la bona Catalunya, la bona gent. Per tant, no només es tractava de gest humanitari, sinó de gest polític, de salvar amics, de salvar persones que creien que eren les que havien de dirigir la Catalunya d'abans de la guerra i de després de la guerra. I com deia, tenim sempre present que pel cos consular establert a Barcelona, excepcions només, mexicà, soviètic i el turc, en certa mesura, per tota la resta, la Barcelona i Catalunya de l'any 36, de l'estiu, tardor, hivern del 36 fins a maig del 37, és l'infern, és l'antiutopia, és, com deia abans, el Moscou o el Leningrad o el Sant Petersburg de l'any 17. Catalunya és la revolució russa per ells, és l'escenari on tot sector conservador es veu absolutament superat i perseguit. I per tant, per ells, cal salvar la part de la societat que creuen que és la que ha de dominar la societat. I per altra banda, també des d'un punt de vista geopolític o polític molt més complex i que va més enllà d'aquesta amistat, d'aquests lligams contrets amb la burgesia o amb la burgesia més conservadora. És a dir, no tenim o no hi ha tants contactes, per exemple, amb els sectors, perquè també hi ha sectors adinerats dintre d'Esquerra Republicana, però no tenen uns lligams tan concrets amb el cos consular. I deia que hi ha una altra visió més àmplia geopolítica que ens trasllada a la visió general que els diplomàtics, que els ministeris d'exteriors tindran sobre Catalunya des de finals del segle XIX. Des de finals del XIX, per als francesos, pels britànics, pels italians, pels alemanys, Catalunya és, en els seus anàlisis, és vista i és transmesa com un focus d'inestabilitat o el focus d'inestabilitat de l'Espanya de la Restauració, de l'Espanya republicana. La qüestió nacional, la qüestió catalana, la qüestió obrera, la qüestió social, són vistes aquests dos temes com els elements que converteixen Espanya en un estat dèbil, en conflictes permanents, i per tant hi ha una visió de la Catalunya en guerra també, segons la qual cal intentar evacuar i salvar aquestes elites per quan s'acabi la guerra veure qui podem tornar. Hem de tenir en compte, per exemple, que el papa Pius XI havia arribat a dir en una audiència amb l'ambaixador italià davant de la Santa Seu
que si es produïa un dels pitjors escenaris que creien tots els diplomàtics europeus, és a dir, la creació d'una Catalunya soviètica, d'una república soviètica a Catalunya, aquesta Catalunya no seria no només un perill per la pròpia Catalunya, sinó per Espanya, per França i per tot l'Occident europeu. Perquè hem de tenir en compte que Catalunya jugarà un cert rol a la política internacional i diplomàtica durant la Guerra Civil en aquells moments. Per tant, calia tenir present, en primer lloc, calia evitar l'assassinat d'aquestes classes dirigents. I els consulats, per tant, decidiran evacuar-los per humanitat, per solidaritat i també perquè, quan s'acabi la Guerra Civil, guanyi Franco o guanyi que guanyi, hi han d'haver unes elites. Quan Franco, que serà, de fet, el preferit del cos consular i de la diplomàcia europea, també dels britànics, també dels francesos, l'ambaixador francès a l'Espanya republicana, Jean Herbert, es convertirà en un franquista furibund, doncs quan s'acabi la guerra i guanyi Franco, hi han d'haver unes elites catalanes. I aquests cònsuls, aquest cos consular, els evacuaran també pensant en una perspectiva futura. Calia garantir, per tant, vist que Catalunya era un element, era un territori d'inestabilitat general a Espanya, qüestió nacional i qüestió social, calia garantir que, quan guanyés Franco, hi hagués una elit empresarial, social, econòmica, política, que controlés i que conegués el país, el territori i la societat catalana. Per tant, des d'aquest punt de vista, des d'aquesta triple premissa, humanitat, solidaritat de classe i geopolítica, com deia, francesos i italians seran els protagonistes d'aquesta evacuació. Els britànics, insisteixo, tindran un paper molt, molt típicament britànic. Són unes illes, no són a Europa, van a la seva. Per tant, obriran els seus vaixells durant uns certs dies, però després diran aquí, no m'hi fiqui ningú que no parli anglès, no m'hi fiqui ningú que no hagi sigut colònia o excolònia britànica, senzillament evacuem els nostres. En canvi, com deia, italians i francesos, sense actuar coordinats i després d'organitzar àmplies xarxes de sortida dels seus connacionals, de crear xarxes de refugi a Barcelona, es decidiran a evacuar tot català que ho demani. I no faran, en el cas de Barcelona, el que sí que faran a Madrid, per exemple, consulats i ambaixades llatinoamericanes. A Barcelona no es produirà cap entrada a cap consulat ni a cap consulat de persones que busquin la seguretat d'un pavelló d'una bandera estrangera. Així com a Madrid, l'ambaixada xilena, per exemple, l'ambaixada noruega i d'altres es veuran plenes de centenars de conservadors, de carlins, de falangistes, de capellans, de religiosos que busquen la seguretat, en el cas de Barcelona això no es produirà de cap de les maneres. Tots els governs, aquí tenen imatges de vaixells de London, de la Royal Navy britànica, que evacuarà ciutadans britànics i nord-americans al port de Barcelona, aquí a l'estació marítima, en cap cas a Barcelona es produirà això. Tots els consulats, per exemple el xilè, l'encarregat del consulat xilè, Ernesto Cádiz, tenen ordres severes de no deixar entrar ningú a les oficines consulars. Perquè, no sé si ho tenen present, però els hi cito, el maldecap que representarà pel govern xilè a Madrid l'allotjament de centenars de persones perseguides i buscades pels comunistes o pel govern republicà, pel PSOE, per qui sigui, en edificis sota el pavelló xilè, serà un problema de dimensions nacionals a Xile. Tota la política exterior xilena durant la Guerra Civil pràcticament es dedicarà a com alliberar, com traslladar des de Madrid als ports de València o Barcelona aquests centenars de persones que hi ha a l'ambaixada xilena. Aquí tenen les naus franceses al port de Barcelona. Naus, com dic, que intimiden també. Naus que evacuen però que intimiden. La CNTFI, els seus dirigents, els seus militants, controlen el port de Barcelona. Però aquestes naus els intimiden. Les ordres de la direcció de la CNTFI és no molestar a cap estranger, no molestar a cap vaixell estranger. I això ens ha de portar a un element de reflexió que encara no està del tot treballat, que és que, tot i controlar el port de Barcelona, tot i controlar la ciutat durant els primers mesos de guerra, es produeix una evacuació i una sortida de pràcticament 15.000 capellans, monges, persones conegudes. Per tant, els anarquistes no decideixen bloquejar del tot el port. És veritat
que en moltes ocasions, per exemple, Joan Ventosa i Calvell, sortirà de Barcelona disfressat d'oficial de la Marina Militar Francesa. Moltes persones són evacuades disfressades d'oficials de la Marina Italiana, de la Marina Francesa. Però també és veritat que no hi ha una decisió anarquista d'evitar, és a dir, estan matant persones per una banda, mataran 8.000, assassinaran 8.000, però per altra banda no es planten a tota la línia de mar i eviten que surti ningú. Aquesta no oposició, evidentment, ve determinada pel temor a un atac militar, a un desembarcament militar estranger, per, evidentment, el paper de la Generalitat, del president Companys, dels consellers Espanya, Gasol i tants d'altres que signen passaports col·lectius, ho hem vist en la primera imatge, passaports col·lectius de desenes de religiosos en un mateix paper, amb desenes de fotografies de monges, i que, per tant, un paper de la Generalitat que no serà reconegut, evidentment, pel franquisme l'any 39, que no serà reconegut pel franquisme durant els posteriors 40 anys, i que és de gestió complicada en el discurs historiogràfic o en el discurs social o polític de les últimes 4 dècades. És de gestió complicada dir que la Generalitat Republicana va ajudar a evacuar l'elit que va acabar el bàndol franquista. I tot això, evidentment, mentre aquests consolats continuaven informant o informaven de l'evolució política, social, econòmica, catalana, perquè els interessava extraordinàriament. Perquè aquell paper geopolític de Catalunya com a focus d'inestabilitat a Espanya, evidentment, preocuparà molt. I preocuparà molt i en extrem la possibilitat d'una secessió catalana que, des del punt de vista de la diplomàcia europea i dels estats majors militars, francesos, italians i alemanys, sobretot, era factible i possible durant la Guerra Civil. I com deia, un cos consular que evacuant aquestes persones posarà en risc la seva pròpia integritat física. Situava el cas de Ventosa i Calvell, el cas de Puig i Cadafalch, de Lluís Duran i Ventosa i de tants d'altres, de futbolista Samitier, de quadres i dirigents d'Acció Catalana, Clàudia Mella, de Cirera Voltà. I els dic jo que segur que els anarquistes que tenien una mica de background, de coneixement, si haguessin trobat a Cirera i Voltà pel mig de Barcelona, l'haguessin afusellat, l'haguessin tallat a trossos i se l'haguessin fet a la brasa i se l'haguessin menjat a Plaça Catalunya. Per tant, estan evacuant a persones, no estan evacuant allò els quadres baixos de la Lliga d'Hostafrancs, que també, estan evacuant els màxims dirigents que en aquells moments estan a Barcelona. Per tant, estan arriscant-se ells, els cònsuls, els seus funcionaris, algun morirà, i estan posant en risc també el paper d'aquests estats. Els anarquistes no volen cap incident amb cap estranger, però els governs estrangers tampoc volen cap incident que els obligui a intervenir militarment a Espanya. Italians i alemanys estan intervenint, i portuguesos, però no a la zona republicana. Evidentment, de tots aquests que surten, n'hi ha molts que tenen també lligams amb els països receptors o amb els països que els ajuden. Per exemple, Puig i Cadafalch, francòfil, recordava o escrivia en les seves memòries això: hom ha trobat la seguretat que la terra ens negava en el vaixell francès. La sortida trista, la del torpediner Fortuner, petits vaixells amb la bandera roja ens escorten. Moments d'emoció, tothom plora. Jo no puc plorar, sento el deure de la serenitat. Deixo tantes coses que he estimat. Penso que potser mai més reveuré la pàtria. Penso que França és també per mi una pàtria. Per tant, estan evacuant a persones rellevants. A Manuel Portela Valladares, al cap de la Guàrdia Urbana Manuel Ribé, a figures extraordinàriament transcendents, a l'aristocràcia catalana, a familiars de militars colpistes, Magaz, familiars del general Mola, els estan traient ells. I no tenen l'oposició radical i absoluta dels anarquistes. Milers de religiosos, evidentment. El 10 de setembre del 36, per exemple, el vaixell italià Sicília evacuava 1.000 religiosos catalans. Per tant, ens ha de fer reflexionar un vaixell ple amb 1.000 religiosos, que avui en dia potser seria més discutible, però l'aspecte d'una monja o d'un capellà dels anys 30 era reconeixible, tot i no portar l'hàbit, tot i no portar el vestuari, allò, el seu uniforme, però evidentment també evacuaran a Vidal i Barraquer.
gràcies a les gestions del president de la Generalitat Companys. Evacuaran el bisbe de Girona, Cartanyà. Intentaran evacuar el de Barcelona, Irurita. I respondran a milers de peticions del Vaticà i de les seus centrals de les ordres religioses a Itàlia que els demanen gestions per evacuar religiosos. Evidentment, tota aquesta gestió es farà amb l'ajuda de la Generalitat. Aquí veuen naus nazis al port de Barcelona, vaixells italians i francesos, principals protagonistes, i com veuran aquí en aquest full, que és especialment interessant, del llibre de registros, ho situaré després, però ja ho situo ara, del llibre de registros ecuatorianos del Consulado General de Barcelona, hi haurà un altre aspecte transcendent que serà la concessió de nacionalitats llatinoamericanes a milers de persones que no tenien res d'equatorians, que no tenien res de panamenys, i com es veu en aquest registre dels equatorians de Barcelona, el cònsul Leònides Hierovi, que va tenir una llarga trajectòria a Barcelona, es va casar aquí amb una catalana també, i les seves filles encara viuen aquí, va escriure l'any 39, ojo, no es ecuatoriano, fue inscrito, sin duda, por humanidad, en tiempo de los rojos, signa el 7 de febrer, el 22 de febrer del 40. Per tant, hi ha una altra tasca de salvament de vides importantíssima per part del cos consular, en aquest cas llatinoamericà, que serà la concessió de passaports, de nacionalitats, pagant en alguns casos. Hi havia un relat, no me'n recordo de qui era, que es deia que en alguns consulats llatinoamericans, en els passaports caducats es buscava o algú que s'assemblés a la persona que anava a demanar o directament, evidentment, es traia la fotografia, s'enganxava a la de l'altra i ja està. Centenars de persones, ho recordava Alexandre Cirici en les seves memòries, es passejaven per Barcelona el 36, el 37, o pels pobles del Maresme, amb agulles amb les banderetes de Panamà, de Colòmbia, de Costa Rica, i evidentment no tenien res d'aquelles nacionalitats, sinó que senzillament havien aconseguit, o pagant, o gràcies a amistats, doncs la protecció d'aquelles banderes. Com deia, la tasca del cos consular i la tasca de la Generalitat, però sobretot la tasca de la Generalitat, no serà, evidentment, recordada pel franquisme l'any 39. Era impensable que, guanyada la Guerra Civil, adjudicats a Companys, sobretot en la figura, en la seva figura, i adjudicat a la Generalitat i al bàndol republicà en general, no només a la CNT, sinó a la Generalitat, tots els morts, es feia difícil que el franquisme digués bé, van ajudar, van propiciar 8.000 morts, però van ajudar a salvar-ne 15.000. Evidentment, això no s'explicarà mai, i fins i tot els propis consulats, com el francès, no voldran fer-ne molta propaganda. Tinguem present que quan s'acaba la Guerra Civil, tant el cònsul, el primer cònsul francès durant la guerra, França tindrà tres cònsuls durant la guerra a Barcelona, Jean Tremolet, cònsul que ha hagut de marxar de Barcelona a l'octubre perquè la CNT el vol assassinar, i que serà enviat a Austràlia, a l'altra punta del món, quan més lluny possible dels anarquistes. Pensem que, igual que els franquistes tenen xarxes d'espionatge molt ben organitzades a França, els anarquistes de la CNT en tenen també, no tan ben organitzades, però en tenen també i fan atemptats, intenten segrestar i assassinar persones. Doncs el cònsul francès Jean Tremolet i el cònsul italià Carlo Bossi, quan s'acabi la Guerra Civil, seran condecorats. Aquí ho tenen, aquí tenen el cas de l'italià, Carlo Bossi, que és el del mig, el primer alcalde de la Barcelona franquista, Miquel Mateu, seran condecorats per aquesta evacuació d'aquestes milers de persones. Se'ls recompensarà. En el cas del cònsul francès, Jean Tremolet, una figura molt complexa, fins i tot se l'ajudarà econòmicament amb una col·lecta entre les principals figures de la societat benestant barcelonina que aconseguiran donar-li un coixí econòmic per la seva difícil situació l'any 39. Per tant, aquest és un exili ajudat pel cos consular, extraordinàriament important, i que no només es circumscriu als primers mesos, en el cas italià sí, perquè Itàlia com Alemanya trenca relacions amb la República el 38 i tanca el consulat de Barcelona, tot i la resistència dels serveis d'exteriors italians, que diuen, home, podríem trencar relacions amb l'Espanya republicana, tancar l'ambaixada per mantenir el consulat de Barcelona, perquè Barcelona és on es couen les coses, i seria extraordinàriament interessant.
Doncs en el cas italià no, però en el cas francès aquestes evacuacions de persones de les classes benestants catalanes i barcelonines es mantindrà fins a l'any 38. França mantindrà vaixells, línies regulars entre Marsella i Barcelona fins a finals de l'any 38. Concretament, amb diferents naus, però amb una que es dirà Emeriti II, i que serà una nau que servirà no només per evacuar persones, sinó també per treure joies, per treure títols d'accions, per treure diners, evidentment, previ suborn dels empleats del vaixell, sobretot del cuiner, i que serà utilitzada per xarxes organitzades per Francesc Cambó a França per treure persones que s'han quedat a dins i que no han pogut sortir a les primeres tongades. Per tant, França, la França republicana, la França en primera part de la guerra del Front Popular, ajudarà també a salvar aquestes elites, perquè per molt que a França hi hagi un govern de Front Popular, continua sent un govern format per les elites polítiques. Diferent serà, i això cal remarcar-ho, l'actuació de les marines, també italianes i franceses i britàniques, al llarg de la Costa Brava i de la Costa Daurada. Es produiran expedicions, es produiran cabotatges dels ports per part de destructors italians, britànics, nord-americans, però en aquest cas no evacuaran catalans, només evacuaran estrangers. Especialment pel perill de rebre alguna mena d'atac del grup del PUM o de la CNT o de la FAI de la localitat que fos, només s'evacuaran a estrangers o en algun cas s'intentarà evacuar algun agent consular italià, per exemple, a Roses, a Cadaqués, que tenia, era espanyol, era català, però que gaudia també de passaport italià. Per tant, en gran mesura és un exili que cal tenir molt present. És un exili que configura la Catalunya, com es deia abans, qui ocuparà els llocs funcionarials, qui ocuparà els càrrecs públics, qui ocuparà les elites, els llocs importants en l'àmbit empresarial de la Catalunya del 39. Doncs en gran mesura tots els que han sobreviscut i han pogut sortir per una via o per una altra de Barcelona. En el cas del port de Barcelona i en el cas del cos consular serà una tasca humanitària interessada per intentar mantenir o intentar crear una Catalunya aparentment controlada pels que ja la controlaven abans de la Guerra Civil. Per tant, s'ha d'analitzar de manera ambivalent. Requeririen homenatge, per tant, als cònsuls, al grec, Agamenón Loverdos, l'avi de l'anterior president, de l'interior director del Memorial Democràtic, de fet, el cònsul francès, l'italià, tots aquests mereixerien homenatges? Bé, van salvar vides. Van salvar vides de persones que van anar al bàndol franquista? Sí. Van salvar vides de persones que van dirigir la Catalunya del primer franquisme? Sí. On està la frontera en la qual hem de decidir qui mereix i qui no un homenatge? Hem d'establir qui és i qui no mereixedor d'agraïment per haver estalviat una vida? Hem de decidir quina mort val més o quina val menys? Sigui com sigui, és un exili numèricament molt inferior al del 39, però no menys tenible. 50.000 persones són moltes persones, tenint en compte que Catalunya, si arribava als 3 milions d'habitants, el 36, doncs hi arribava. Per tant, són moltes persones. 50.000 persones, que previsiblement alguns milers d'aquestes haguessin mort, doncs bé, és un acte humanitari. Però la pregunta al final, i tenint en compte que els membres del cos consular no podien fer o no van voler fer, com per exemple els delegats del Comitè Internacional de la Creu Roja que van arribar a Barcelona, València o Madrid, és a dir, situar-se entre dues aigües, no podien fer com Marcel Junot, que explica a les seves memòries, un dels delegats que va arribar de la Creu Roja a Barcelona i que explica com va anar entre la zona franquista i la zona republicana intentant fer intercanvis de presoners, intentant salvar persones d'aquí o allà. Tenim present que això el cos consular no ho volia fer, sinó que volia salvar les persones que els interessaven, el que ens ha de, l'interrogant i la pregunta que hem d'acabar situant, és si l'avaluació històrica, historiogràfica o social d'un fenomen com és l'exili del 36 s'ha de comparar en dramatisme o senzillament s'ha d'explicar com un fenomen en si mateix o sempre ha d'estar comparat amb el del 39. Comparant amb el del 39, evidentment, mai serà tan dramàtic. Estudiant els casos concrets o les xifres concretes, veurem que és un altre drama de la Guerra Civil, un més d'un conflicte que, evidentment, no va ser, de fet, positiu per ningú. Moltes gràcies.